Això és Catalunya fa dissabte, un programa de Ramon Serra, activista i periodista jubilat, però no retirat. Catalunya fa dissabte. Una llengua, un país, una llengua. Catalunya fa dissabte. Catalunya és solidària amb totes les causes del món, menys amb la seva. I amb algunes ni ens van ni ens venen, com és el cas ara de Gaza. Benvinguts, doncs, al segon programa de Catalunya fa dissabte. Abans de començar la matèria, dues observacions. La primera, hi ha gent que em pregunta aquest programa cada quan surt. Bé, de moment és cada mes, aquest és el segon i espero poder-ho fer cada 15 dies. Què passa? Per què no ho faig més sovint? Home, doncs perquè estic compromès amb un altre programa que és sobre bàsquet, no? Bàsquet Blaugrana a debat, que surt cada dilluns i per tant doncs, no tinc tant temps per fer tantes coses. Ho tinc present i a veure si més endavant en puc fer unes quantes més. En segon lloc també se'n demana per què doncs, no hi ha comentaris aquí. Bé, si voleu podeu subscriure-us-hi directament. D'altra banda també a molts ja us ho envio quan surt. Però per què no hi ha comentaris? Doncs miri, perquè no m'agrada que m'insultin. Aquesta és la paraula exacta. Soc gran i com el país no tinc temps de perdre. Els que són enemics, doncs no cal combatre'ls. Ja sabeu on són. Aquí hem d'intentar convèncer a la gent d'aquesta, diguem, neutral, catalana, que no són ni catalans ni deixen de ser-ho, i tota aquesta gent, doncs, sumar-los amb la nostra causa. S'han d'admetre, evidentment, totes les crítiques, però no cal caure en el derrotisme ni aquests combats inútils. El que hem de fer és actuar. Menys pensament, menys independentisme de sofà, menys derrotisme i cadascú que faci el que pugui. Estem obligats tots moralment en aquest moment tan difícil i dramàtic que viu Catalunya, que està a punt de l'extinció. Sí, tant és que us vagin predicant tot el contrari, la convivència, que no és més que la conveniència de tots els que estan manant i que ens han portat aquesta Catalunya de 6 a 8 milions en un 3 i no res, sense que hi hagi les causes. Sí, les causes les fem tot, però els fets que puguin adaptar tota aquesta gent, doncs això és pràcticament impossible. I aquesta és la qüestió. Un cop més s'ha de repetir que no es va contra ningú, sinó simplement els que han propiciat aquesta arribada d'immigrants que nosaltres no podem de cap manera integrar. Aquesta és la qüestió. Bé, entrant ja en matèria, en primer lloc, doncs, l'altre podcast va sortir el mes passat, abans de la diada, no? Ara volia fer algunes petites consideracions ràpidament sobre aquesta diada. En primer lloc, dic que l'Assemblea Nacional Catalana continua sent l'organització europea que aplega més gent, si més no, amb caràcter de continuïtat de tota Europa. Encara que els de la caverna mediàtica ens diguin que pràcticament estem acabats. Cada any ens diuen el mateix, però veig que nosaltres anem sumant, no? I aquí som i continuarem, tot i que aquest any doncs, el temps no es va ser molt propici. En segon lloc, també vull dir que hauríem d'això, pel que fa a les xifres, no donar-les només abans de la Guàrdia Urbana, perquè la Guàrdia Urbana sempre les dona cap avall, com ja hem vist, no? Es veu que als indepes els produïm certa al·lèrgia. Jo recomanaria a l'ANC, ara que deu haver recaptat alguns diners amb la venda de samarretes, que paguessin algunes visites a l'oculista de la Guàrdia Urbana, no? A veure si afina una mica més la punteria pel que fa al número d'assistents. Perquè això és així com és, no? En qualsevol cas, companys d'ANC, no sigueu tan d'anar sempre ingenus amb un lliri a la mà i doneu també les vostres xifres. No cal exagerar, però uns quants diners més que la Guàrdia Urbana segur que hi són. En tercer lloc, volia destacar també que hi va haver molta gent jove. Això és important. Es diu que la gent jove no li interessa. Doncs sí, van veure en aquesta última manifestació del setembre, sobretot a Barcelona, i és un fet molt esperançador. No cal dir que la reina de la diada, si més no del dia abans, al Fossar de les Moreres, va ser Sílvia Orriols. Al Fossar de les Moreres no hi va haver grans incidents com calia preveure i Sílvia Orriols
va demostrar que actualment és el personatge que té més tirada pel que fa a l'independentisme de Catalunya. Agradi o no agradi, aquests són els fets. El dia de la gran manifestació, doncs, els de l'Aliança Catalana van estar una mica retirats, malgrat tot, doncs, va rebre molts aplaudiments i també, doncs, algun xiulets i crits de fora feixisme. Dic això perquè cal ser just, no? Tenia un professor que ens deia que no calia ser imparcials, però que calia ser honest. Doncs això és el que intento fer pel que fa a la meva explicació sobre la diada que vàrem veure. A mi em va cridar l'atenció també que un cop acabada aquesta manifestació, un dels portaveus de l'Aliança Catalana va fer una conferència de premsa, no?, on se li va demanar per què tenien tants contactes amb l'Alternativa Alemanya. Alternativa per Alemanya, que és un partit de dretes, cada cop més d'extrema dreta, per la immigració. I em va agradar molt la resposta. Va dir, home, ja estem farts de Catalunya sempre en defensar totes les causes de la gent perduda, no? Per què nosaltres no ens acostem als poderosos? No veieu que hem de canviar de rumb? I em va semblar molt bé, perquè Catalunya sempre ha estat amb totes les causes, que si Etiòpia, que si Kuwait, que si el Sudan, jo què sé, a tot arreu passa qualsevol cosa, a Catalunya gairebé sempre anem a les causes perdudes. I em demano, i qui es solidaritza amb nosaltres? M'ho voleu dir? Doncs pràcticament ningú. Per tant, cal apropar-se al poder. Algú em dirà, home, és que aquesta gent són teòricament d'extrema dreta i, en fi, ja sabem el que va passar el segle passat. Sí, jo els diria que sí, sabem el que va passar el segle passat, però també sabem ara que hi ha noves circumstàncies, noves tècniques de comunicació i això pràcticament fa impossible que tornin dictadors com va passar amb Hitler o amb Mussolini. De fet, Itàlia té no una dictadura, però un govern d'extrema dreta i no s'ha ensorrat al món. Per tant, hem d'estar atents al que passi. En qualsevol cas, jo penso que és molt més perillosa l'extrema dreta i la dreta d'Espanya, el PP i Vox, pel que fa a la identitat nacional catalana, oi? Que ens estan atonyinant i estan matant la nostra llengua i la nostra cultura. Que jo sàpiga, de moment, els alemanys no han fet això. I, d'altra banda, si volem l'oficialitat i o l'independència, hem de tenir uns bons padrins. L'oficialitat d'Europa ja hem vist que si no comptes amb la dreta, doncs és impossible. Aquesta dreta encapçalada per Alemanya que ens ha barrat totes les nostres propostes i possibilitats. Qui sap ara si amb un govern de dretes doncs podríem ser, si més no, si no independents com a mínim l'oficialitat del català? I si algun hora encara tenim esperances de ser independents, home, hem de tenir algun padrino, i qui millor padrí que Alemanya, perquè si no tenim padrins, doncs no serem independents. En tot cas, ho seria ser a fora de la Unió Europea. Però, en fi, això ja és un altre tema de debat que no vull tractar avui. Dic això de l'extrema dreta perquè em fa gràcia que a l'Aliança Catalana s'ha fet un cordó dient que són feixistes i racistes. Mare de Déu, quantes coses, no? I jo pregunto, escolteu-me, senyors de l'Ajuntament de Barcelona, senyora Colau, senyor Collboni, vostès com van aconseguir la batllia? Gràcies a l'extrema dreta i a la dreta espanyola. Se'n recorden? El PP, Vox, els han donat l'alcaldia. I resulta que això va ser contra els processistes de Maragall i de Tries. No hem d'oblidar. Justament aquests que són els grans enemics de Catalunya, els que ens estan matant la nostra llengua i la cultura, aquests donen suport a aquests candidats de l'Ajuntament de Barcelona i aquí resulta que no passa res i els que són feixistes i els que són d'extrema dreta són els de l'Aliança Catalana. Ai, Déu meu, el món al revés, els botxins ara es converteixen en víctimes. Però, en tot cas, tingueu-ho present, Vinga, doncs. El segon tema, sí, és la polèmica entre Israel i Gaza, perquè dèiem que Catalunya ha donat suport a Gaza majoritàriament. Haig de dir que jo el que m'interessa a mi és que els interessos de Catalunya, no els d'Israel i de Gaza, que això queda molt lluny. Sí, és cert que Israel ha fet una repressió brutal, però hem de donar suport als de Hamas, aquests terroristes que si volen posen bombes de tot arreu, que estan esclavitzant el seu poble, que les dones les tenen com si fossin uns conills, que maten els homosexuals, que volen convertir a tot el món en islamistes, i si no, doncs, prepareu-vos que us ho mataran a tots, sí, ja us ho podeu
en riure, que ja us ho trobareu. Nosaltres hem d'anar a favor d'aquests? Home, sí, realment que la brutalitat d'Israel ha estat molt forta, però ja s'ho faran, no? A veure ara si finalment hi ha un acord de pau, però malament quan dos pobles com aquests s'odien. Bé, en qualsevol cas jo volia defensar els interessos de Catalunya. I quins són els interessos? Doncs justament que Israel era un dels pocs països, o potser el primer, que ens hagués donat suport a la independència de Catalunya. Sí, Israel ja tenien preparat donar uns diners i ara fins i tot m'arriben notícies que un partit vol portar al Parlament que per represàlia a l'actuació d'Espanya doni suport a la independència del País Basc i de Catalunya. No em dieu que seria això ben curiós, oi? Bé, el tercer i últim punt, volia dir que aquesta setmana s'ha celebrat a Badalona un congrés del PP espanyol. Doncs hauria estat una bona oportunitat perquè tota la gent, o molta gent, haguessin fet unes manifestacions múltiples contra la presència del PP, que és aquest partit lingüicida, ara que diu que no es pot dir genocidi, que ha matat la llengua catalana, que l'està matant al País Basc, a les Illes Balears i aquí encara, perquè no poden, oi? Vox els està fent el seu programa, i que s'han oposat a l'oficialitat del català a Europa. I entre ells, per exemple, la família Dolors Montserrat, que són catalans de Sant Sadurní d'Anoia i que quan parlen castellà pues nos hace mucha gracia, nos hace reír. I és que, no sé si Espanya paga traïdors, però Nostre Senyor, els déus, almenys l'han castigat. També tenim aquí el senyor Alejandro Fernández, el cap del PP a Catalunya, un espanyol d'Astúries, que doncs és el cap del PP aquí, que diu que el català no ha de ser oficial a Europa perquè seria una torre de Babel. Home, amb una llengua més, 23-24, no crec que sigui la Torre de Babel. Per cert, senyor Alejandro, què faria vostè si diguéssim que tot ha de ser en anglès? A veure si d'una vegada ho fem tots en anglès i així ja ens entenem i no és la Torre de Babel. Us semblaria bé? Per la seva part, el senyor Garriga de Vox ens ha dit que, clar, el català no es pot comparar al castellà, que hi ha llengües i llengües, no? Com si ens diguessin que la nostra mare deu ser gran i pobra, doncs és menys que la veïna que és més guapa i té més diners. Doncs aquestes són les reflexions que es fan a aquesta gent, no? I per tant, doncs jo lamento moltíssim aquesta alienació que pateix el poble català, que estem defensant les causes forasteres, menys la nostra, i tothom va caient en la trampa. I aquí venen aquests senyors ocupats, colonialistes, assassins de la nostra llengua i de la nostra cultura, que haurien de ser expulsats, jutjats en un tribunal popular, i resulta que venen aquí i fan el que volen com si fossin a cal sogra, tu. I no hi ha cap protesta pràcticament de res. Us n'adoneu, amics, de l'alienació que estem vivint en aquest país? Doncs això és el que està passant, no? Encara aquí veig cartells que posen llibertat o independència, no? I posaria 3 punts per Catalunya. Siguem una mica coherents, oi? I això sí, m'oblidava d'aquests excursionistes de l'agost 20 que ens han anat cap a Gaza a portar no sé què, que portava si aigua mineral amb gas, o sense, o ratafí, o jo què sé, torrons a Gijó, Xixona, no sé què és el que feien, es veu que s'ho han passat bé, doncs celebra i han tornat sants i estalvis, doncs la meva enhorabona, perquè jo no vull cap mal a ningú i vull tota la gent a casa, i també, lògicament, els exiliats. Bé, doncs acabo avui amb una frase que m'ha semblat adient, no? Deixeu-me que la llegeixi perquè això ho dic de memòria, segur que m'entrebanco. Diu, un país no es perd perquè els que no l'estimen l'ataquin, sinó perquè els que l'haurien d'estimar no el defensen. Penso que està ben clar. Bé, doncs moltes gràcies per la vostra atenció, fins a la pròxima i sobretot, que passeu un bon dia de la hispanitat. Catalunya fa dissabte. Catalunya fa dissabte. Una llengua, un país, una llengua. Catalunya fa dissabte.